Anem a fer l'exercici de capçaleres, peus de pàgina, paginació, índex. És a dir, a partir d'un document hem de posar una portada, hem de posar un índex i hem de formatejar el text posant títols i subtítols. I l'índex s'ha de fer automàticament. El primer que farem serà baixar el document que hem de formatejar, que és aquest que posa cèl·lula ODT dins de la mateixa activitat. Cliquem i se'ns baixarà el document. Una vegada l'hem baixat al nostre ordinador, l'obrim. Mostra la carpeta i l'obrim. Ja el tenim obert. Ara es tracta de formatejar, posar una pàgina de portada, formatejar el text, donar títols, subtítols, crear un índex, posar número de pàgina i posar una capçalera. El primer que farem serà justificar tot el text. Seleccionem tot el text amb la tecla Ctrl+A i anem en aquesta icona d'aquí, que justifica tant per l'esquerra com per la dreta. Ja el tenim justificat. Canviarem el tamany de la lletra. El tipus de lletra serà Arial i el tamany en lloc de 12 li posarem 13. Aquí farem un salt de línia perquè el títol no se superposi sobre l'imatge. Ara anem a donar format al text. Format al text, com hem dit, els paràgrafs són Arial 13 i el text, diem que això és títol, per tant, apretem la tecla F11 i diem que és encapçalament 1. L'estructura de la cèl·lula seria encapçalament 2. La membrana cel·lular que està dins de l'estructura de la cèl·lula seria encapçalament 3. El citoplasma seria encapçalament 3. Anem clicant. El nucli cel·lular seria encapçalament 3. Les cèl·lules dels organismes pluricel·lulars, encapçalament 2. Els antibiòtics, encapçalament 2. I els virus, encapçalament 2. Ara anem a crear una capçalera. La capçalera és el que hi ha a la part superior de les pàgines. Anem a insereix, capçalera i peu, on posa capçalera, estil per defecte. I posarem el següent. La cèl·lula. Punt naturals. I el centrarem a la part i el centrarem que surti a la part central de la pàgina, al mig de la pàgina. Ara anem a canviar el format per Arial 14. Arial 14. Pas següent. Inserirem peu de pàgina, que serà el número de pàgina. Capçalera i peu. Senyalem on posa peu i dins d'on posa peu, estil per defecte. Anem a insereix, ara busquem camp i diem número de pàgina. I el número de pàgina ho situarem a la dreta, l'alinearem a la dreta. Per tant, clicarem a línia a la dreta. Ara, anem a la part superior del document i ens situem davant del títol, el descobriment de les cèl·lules, i insertarem un salt de pàgina. Salt de pàgina. Aquesta pàgina serà la de l'índex, insertarem un altre salt de pàgina, que serà la de la portada. A la portada no hi ha d'haver ni capçalera ni número de pàgina. L'únic que posarem aquí serà el nostre nom a la part inferior. Per fer això hem d'anar, situar el cursor a la pàgina on que vulguem que sigui la portada i format i li diem que és la portada.
I d'acord. Amb la pàgina de portada anem a insereix, a índex i taules i taula de continguts. Ens obrirà aquesta finestra. Aquí seleccionem índex. Aquí estils addicionals, això és important, ho marquem. I assigna estils. Assigna estils, encapçalament 1, màxima jerarquia, encapçalament 2 i encapçalament 3. I d'acord. D'acord. I ja m'ha fet l'índex. I ara ja tindríem el document formatejat. A dalt de tot, a la portada, posarem a la part de baix, a l'esquerra, a la dreta, perdó, posarem el nostre nom i cognom. Tindrem a la dreta, Andreu Ortín. Cavaller. Arial 13. Som a Marial 14. I això és tot. Moltes gràcies.